Els que baixin per aquestes escales per anar a buscar l'AVE pot ser que viatgin fins a París. Des del 15 de desembre, les capitals catalana i francesa estan connectades de forma directa i sense transbordaments per trens d'alta velocitat, en un trajecte inferior a les 6 hores i mitja. Només un tram al sud de França falta encara per acondicionar. Tenim encara un tros de quasi 200 quilòmetres en el sud de França que encara no està com tots voldríem i, per tant, hem de pressionar en el govern francès perquè tiri endavant això. A més de París, Barcelona quedarà enllaçada amb ciutats com Perpinyà, Tolosa, Nimes, Marsella o Lió. El tema que hem de fer des de la ciutat de Barcelona és continuar insistint en el govern central, el govern de l'Estat, que compleixi amb les seves obligacions envers l'estació de la Sagrera, no? Que és un dels objectius que tenim en aquests moments, i insistir. El conseller del RAM, Santi Vila, i el regidor de mobilitat, Eduard Freixedes, acompanyant les autoritats espanyoles i franceses, han inaugurat aquest 15 de desembre el nou servei. Fins ara, els viatgers havien de fer transbord a Figueres, ja que els trens d'un país no estaven homologats per circular per l'altre. Amb això resolt, a partir d'ara entre Barcelona i París ja hi ha dos viatges al dia d'anada i tornada, amb preus a partir de 59 euros per trajecte. És la primera connexió d'alta velocitat directa a banda i banda dels Pirineus i l'operen conjuntament Renfe i la seva homòloga francesa.